La nostra bandera, de Joan Maragall. Alcem els cors que ja tenim bandera enarborada sota el nostre cel. En nostres mans ha anat com rosa vera la flor en l'espai, però en nostre pit l'arrel. Els vells colors ha desplegat en l'aire, l'amor i llu en l'or barrat de sang, escampa arreu la poderosa flaire amb què reneix un poble fort i franc. Agermanats per ell en pau i en guerra, marxem contents per viure i per morir. Sant és la causa, catalana terra, vell és el seny en què ha volgut florir. Oh, Catalunya, nostra mare aimada, viurem fidels al seny del teu amor. Si cal morir servant la flor sagrada, caurem contents, bo i estranyent-la al cor.